Ores. Laudate Dominum, laudate Dominum, omnes gentes, Alleluia. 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 Omnes gentes, Alleluia. En el nom del Pare, i del Fill, i de l'Esperit Sant. Amén. La gràcia del nostre Senyor Jesucrist, l'amor de Déu, el nostre Pare, i l'alegria de l'Esperit Sant siguen sempre amb tots vosaltres. I amb el vostre esperit. Germans, germanes, sigueu tots benvinguts a la celebració de l'Eucaristia en este diumenge solemne en què celebrem l'ascensió del Senyor al cel. La Pasqua està arribant ja a la seva plenitud. Avui donem gràcies a Déu perquè ha fet que el seu Fill siga per a sempre ja el nostre intercessor davant d'ell. Per això ens acollim a la seva misericòrdia i humilment reconeguem els nostres pecats i li demanem que ens perdone. Jo confesse a Déu Totpoderós i a vosaltres, germans, que he pecat molt de pensament, paraula, obra i omissió. Per la meua culpa, per la meua culpa, per la meua gran culpa. Per això demane a la benaventurada sempre Verge Maria, als àngels i als sants, i a vosaltres, germans, que pregueu per mi a Déu nostre Senyor. Que Déu omnipotent tinga misericòrdia de nosaltres, ens perdone els pecats i ens duga a la vida eterna. Amén. Senyor, tingueu pietat. Senyor, tingueu pietat. Crist, tingueu pietat. Crist, tingueu pietat. Senyor, tingueu pietat. Senyor, tingueu pietat.
Preguem. Déu Totpoderós, concediu-nos el do d'una alegria santa i el goig d'una fervent acció de gràcies, perquè l'ascensió de Crist, el vostre Fill, és també la nostra elevació, i a la glòria on ha arribat el cap, també el cos té l'esperança d'arribar. Per nostre Senyor Jesucrist, el vostre Fill, que amb vos viu i regna en la unitat de l'Esperit Sant, Déu pels segles dels segles. Amén. Lectura dels Fets dels Apòstols. En el meu primer llibre, Teòfil, vaig parlar de tot allò que Jesús va fer i ensenyar, fins al dia que va ser portat al cel, després d'haver donat instruccions als apòstols que ell havia escollit, mogut per l'Esperit Sant. Després de la seva passió, se'ls presentà i els donà moltes proves que estava viu, ja que durant 40 dies se'ls aparegué i els parlava del regne de Déu. Mentre menjava amb ells, els manà que no s'allunyaren de Jerusalem, sinó que esperaren la promesa del Pare, que sentireu dels meus llavis quan vos deia que Joan havia batejat amb aigua, però vosaltres, d'ací a pocs dies, sereu batejats amb Esperit Sant. Els qui es trobaven reunits li preguntaven: Senyor, és que restablireu ara el regne d'Israel? Ells els contestà: No és cosa vostra saber quin temps i quines dates ha fixat l'autoritat del Pare. Però quan l'Esperit Sant vindrà sobre vosaltres, rebreu una força que vos farà testimonis meus, a Jerusalem, en tot el país dels jueus, a Samaria i fins als límits més llunyans de la terra. Després de dir això, s'elevà davant d'ells, i un núvol se l'endugué, i el perderen de vista. Encara estaven mirant al cel com ell se n'anava, quan es presentaren dos homes vestits de blanc, que els digueren: Hòmens de Galilea, per què esteu mirant al cel? Este Jesús que ha sigut emportat d'entre vosaltres cap al cel, tornarà de la manera com vosaltres acabeu de contemplar, que se n'anava al cel. Paraula de Déu. Vos alabem, Senyor. Aleluya, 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 aleluya. Aplaudiu, pobles de tot el món, aclameu Déu amb entusiasme. El Señor es l'Altíssim, el terrible, Rei de reis a tot el món. Aleluia, aleluia, aleluia. Déu puja enmig d'aclamacions, al so dels cors puja el Senyor. Canteu a Déu, canteu-li, canteu al nostre Rei. Aleluia,
Déu regna sobre les nacions, Déu seu en el tron sagrat. Aleluia, aleluia, aleluia. Lectura de la carta de Sant Pau als cristians d'Efes. Germans, demane al Déu del nostre Senyor Jesucrist, el Pare gloriós, que vos concedisca un esperit de saviesa i revelació, a fi que conegueu de veritat qui és ell. Li demane també que il·lumine la mirada interior del vostre cor, perquè conegueu amb quina esperança ens ha cridat, quines riqueses de glòria vos té reservades, l'heretat que ell vos dona entre els sants. Que conegueu també la grandesa immensa del poder que obra en vosaltres, els creients, segons l'eficàcia de la seva força i de la seva sobirania, amb què obrà quan ressuscità Crist d'entre els morts, i el feu seure a la seva dreta dalt del cel, per damunt de tots els principats i dels qui tenen autoritat, poder o senyoriu, i per damunt de tots els títols que es poden donar en el nostre món i en l'altre. Tot ho ha posat sotmès als seus peus, i a ell l'ha fet cap de tot, i l'ha donat a l'Església, que és el seu cos i el seu complement. Ell que té en totes les coses la seva plenitud. Paraula de Déu. Vos alabem, Senyor. Aleluia, aleluia, aleluia. Déu puja enmig d'aclamacions, el Senyor al so dels cors. Aleluia, aleluia, aleluia. El Senyor siga amb vosaltres. I amb el vostre esperit. Lectura de l'Evangeli segons Sant Mateu. Glòria a vos, Senyor. En aquell temps, els 11 deixebles se n'anaren cap a Galilea, a la muntanya que Jesús els havia indicat. En veure'l es prosternaren, però alguns dubtaren. Jesús s'acostà i els digué: «Se m'ha donat plena autoritat en el cel i en la terra. Aneu a fer deixebles de tots els pobles, batejeu-los en el nom del Pare, i del Fill i de l'Esperit Sant, i ensenyeu-los a guardar tot el que jo vos he manat. Jo estaré amb vosaltres cada dia fins a la fi del món». Paraula del Senyor. Lloança a vos, oh Crist. Germans, germanes, quina alegria dona tornar a veure cares i no estar celebrant únicament de cara a la càmera de televisió i a una església completament buida. Avui, en totes les esglésies ja haurà hagut persones que físicament poden participar en la celebració, encara que siga d'una manera molt limitada per el número d'assistents i també amb tots els inconvenients de la mascareta, de la distància de seguretat, etc., però donem gràcies a Déu per poder-nos tornar a reunir al voltant de la taula de l'Eucaristia. I si és una alegria poder estar ací reunits, també tenim en el cor a totes aquelles persones que no poden fer, particularment aquells que a causa de la malaltia, perquè estan en els hospitals o perquè estan recluïts a casa, o persones majors que no poden eixir, o persones que estan en residències o malalts, tots vos tenim en el cor en aquest moment
i esteu així també participant en l'Eucaristia, aquells que la seguiu per esta retransmissió d'Apunt. Avui és un dia de goig i un dia d'alabança, perquè avui estem arribant a la plenitud de la Pasqua. La Pasqua té com dos cares d'una mateixa moneda. Una cara és la resurrecció i l'altra cara és l'ascensió, però són dos moments d'un mateix esdeveniment de Jesús. La Pasqua és el pas de Crist del món al Pare, i aquest pas es produeix de la mort a la vida, en la resurrecció, i d'este món al Pare, en l'ascensió. I d'aquesta manera, Jesucrist ha complit ja la seva missió. Havia eixit del Pare, ha vingut al món, ha realitzat la salvació i ara torna al Pare. Però no torna ella soles. Ell va vindre sol del cel a la terra, però de la terra al cel no se'n va sol, sinó que se'n va com el primer de tota la nova humanitat. Se'n va com aquell que és el cap d'un cos. El cap ja ha arribat a la glòria, el cos, en tots els seus membres, arribarà poquet a poquet a la glòria on ja està Crist. I això és el que avui estem celebrant en este dia de l'Ascensió. Per això, avui és un dia de lloança a Déu, perquè està culminant la seva obra de la nostra salvació. Avui és un dia d'adoració, un dia d'alabança, d'acció de gràcies. I per a tots nosaltres és un dia d'esperança. D'esperança per què? Primera cosa, perquè sabem que allà on Crist ha arribat és on arribarem també nosaltres un dia. L'ascensió de Crist és la promesa de la nostra pròpia glorificació al costat de Déu. L'ascensió de Crist en el cel és la promesa i la manifestació de que cada un de nosaltres, perquè estem units a Crist per el baptisme, també estarem units a ell en la resurrecció i en la vida del cel. Per això, avui ens alegrem. Avui ens alegrem encara que estem patint en este vall de llàgrimes. Avui ens alegrem encara que tenim molts motius per a no estar alegres. Avui ens alegrem per causa de Crist. Cap altra cosa ens fa feliços avui. Avui ens fa feliços que Crist ens promet que on ell està, estarem també nosaltres. I això serà la nostra vida. Però mentre caminem per este vall de llàgrimes, per este món que està patint tant, Crist ja no està. Crist se n'ha anat i ens ha abandonat. Solament el trobarem al final. No. Ell ens ha dit en la lectura de l'Evangeli que hem escoltat: sapigueu que jo estaré amb vosaltres tots els dies fins a la fi dels temps. Per això, el misteri de la seva presència entre nosaltres és algo que també avui celebrem. Crist se n'ha anat al cel, però no s'ha desentès de la terra. Crist ha pujat al cel, però està al costat de cada un. I el trobem en la seva paraula. Ell ens parla cada dia. El trobem quan la comunitat es reuneix en assemblea. El trobem quan dos o més en església domèstica, en casa, es reuneixen per a pregar. El trobem quan estimem als demés. El trobem quan estimem i servim als pobres. I el trobem en l'Eucaristia realment present en el seu cos. Crist se n'ha anat al cel, però Crist es queda per a sempre al nostre costat. De manera que, com va fer amb els deixebles d'Emaús, ningú estiga sol en el camí de la seva vida. Que ningú es senta abandonat de Déu en el camí de la seva vida, perquè Crist ara està d'una manera més present encara en la nostra humanitat. Està present per mig dels sagraments i estarà present per mig de l'Esperit que ell enviarà des del Pare, i ho celebrarem el diumenge que ve en la plenitud de la Pasqua, en la festa de Pentecostés. I ara que Crist ha pujat al cel, que ha acabat la seva obra de la redenció, ha finalitzat la seva missió física en el món. Acaba el temps de Crist i comença el temps del testimoni de Crist. Comença el temps del testimoni dels creients, el temps de l'Església. Comença el nostre temps, el temps en el que el món ha de creure per el testimoni dels creients. I direm, quin testimoni hem de donar? Com hem de donar testimoni per a que el món pugui creure? Conten que quan Jesús, en tal dia com avui, arribà al cel,
Estaven els àngels allí esperant-lo, els àngels que porten els informatius del cel. Avui és el dia també de les comunicacions socials i en el cel també hi ha informatius i veuen també el telediari. No sé si a punt arriba a retransmetre en el cel, però els àngels encarregats de les comunicacions estaven esperant-lo a la porta del cel per a fer-li una entrevista. Com t'ha anat este temps per la terra? Què has fet per allí? Has patit molt? Com està la resurrecció? L'experiència de la mort, què tal? I li pregunten, bueno, i ara qui va continuar la teua obra en el món? Perquè per algo haurà servit el que tu estigueres 33 anys en el món. I Jesús diu, sí, jo ja he deixat als 12 encarregats, bueno, ja en són 11, però els he deixat ja encarregats de que seguisquen la meva missió. Diu, i ells a soles ho van a fer? No, ells buscaran altra gent i serà l'Església, que comença en estos 11, la que s'encarregarà de fer-me present a mi en el món. I els àngels, que ja coneixen el futur, perquè són esperits purs i celestials, diuen, bueno, però tu ja saps l'Església, en totes les seues carències i dificultats, quin testimoni va a donar de tu? Tindràs un pla B, per si a casa això falla, no? I la resposta de Crist va ser, sí, tinc un pla B, fiar-me de l'Església. Doncs mireu, este és el temps de l'Església, el temps en el que Crist es fia de cada un de nosaltres, es fia de la nostra debilitat, es fia de la nostra fragilitat. És veritat que hi ha pares que diuen com hem de donar testimoni als nostres fills o què mal ho haurem fet quan els nostres fills ara no segueixen allò que els hem ensenyat o quantes vegades escandalitzem amb els nostres actes a persones o quantes vegades no donem un bon testimoni de Crist. Crist en tot això trau la seva obra de salvació avant i Crist té els seus camins. Confiem que l'Esperit Sant, que és el compliment de la promesa que ell ha fet, vindrà sobre la seva Església i farà de l'Església, farà de cada un de nosaltres bons testimonis de Crist en les nostres debilitats i en les nostres pobreses. Ens posarem al seu servici per a que en este temps Crist, que està en el cel, puga tindre una visibilitat ací en la terra a través de cada un dels membres del seu cos que som nosaltres. Pues celebrem amb goig este dia de festa, este dia d'alegria. Crist en el cel és la nostra esperança, però Crist no se desentén de la terra, continua present per mig dels sacraments i de la caritat. I Crist ens encomana en la nostra fragilitat i en la nostra pobresa donar testimoni d'ell per a que la seva obra continue fins a la fi dels temps. Fem ara professió de la nostra fe. Com hauríem fet en la vigília pasqual si haguérem estat físicament presents, també vos pregunte per a que renoveu les promeses del vostre baptisme. Germans, creieu en Déu Pare Totpoderós, Creador del cel i de la terra? Sí, crec. Creieu en Jesucrist, únic Fill seu i Senyor nostre, que nasqué de Santa Maria Verge, per nosaltres patí, morí i fou sepultat, ressuscitar, s'empujar al cel i seu a la dreta del Pare? Sí, crec. Creieu en l'Esperit Sant, la Santa Església Catòlica, la comunió dels sants, la remissió dels pecats, la resurrecció de la carn i la vida eterna? Sí, crec. Esta és la nostra fe, és la fe de l'Església que ens gloriem de professar en Crist, Senyor nostre. Amén. Animats per la certesa de que el Senyor està present entre nosaltres, encara que el seu rostre no puga ser contemplat pels nostres ulls, presentem al Pare les nostres pregàries, sabent que el ressuscitat intercedeix per nosaltres i per tota la humanitat. Per l'Església de Crist, per a que, animada per la força de l'Esperit promès pel Senyor, es faça testimoni creïble de l'Evangeli, preguem al Senyor. Vos ho demanem, Senyor. Pels qui tenen responsabilitat en els mitjans de comunicació social, per a que, entenent la seva llavor com un servici a la societat, facin d'ells verdaders mitjans d'encontre i de diàleg, preguem al Senyor. Vos ho demanem, Senyor. Pels malalts que estan sofrint aquesta epidèmia de coronavirus, perquè el Senyor els faça forts en la seva malaltia i els anime a seguir endavant,
amb el desig de recuperar-se i retrobar-se amb els qui els estimen, preguem al Senyor. Vos ho demanem, Senyor. Pels professionals, voluntaris i totes aquelles persones que treballen en la sanitat, per a que no perden l'ànim, treballen en condicions dignes i Déu els faça veure el fruit del seu treball, preguem al Senyor. Vos ho demanem, Senyor. Per tots nosaltres, per a que en esta setmana de camí orant cap a Pentecosta invoquem amb fe els dons de l'Esperit Sant per a celebrar en la gràcia i el goig el compliment del temps pasqual, preguem al Senyor. Vos ho demanem, Senyor. Pels nostres germans difunts, especialment els que han faltat en la soledat d'esta epidèmia, que es troben en Crist ressuscitat en la glòria del seu regne, preguem al Senyor. Vos ho demanem, Senyor. Escolteu, Senyor, les nostres pregàries, que vos presenta Jesús, el vostre Fill, que viu i regna pels segles dels segles. Pregueu, germans, perquè este sacrifici meu i vostre siga agradable a Déu Pare Totpoderós. El Senyor reba de les vostres mans aquest sacrifici, l'alabança i glòria del seu nom, a la nostra vida i de tota la seva santa Iglesia. Senyor, avui vos oferim este sacrifici per celebrar la gloriosa ascensió del vostre Fill. Feu que gràcies a este intercanvi sagrat ens elevem a les coses celestials. Per Jesucrist nostre Senyor. Amén. El Senyor siga amb vosaltres. I amb el vostre esperit, Amunt els cors.
els elevem al Senyor. Donem gràcies al Senyor Déu nostre. És just i necessari. És realment just i necessari. És el nostre deure i és la nostra salvació. Senyor Pare Sant, Déu omnipotent i etern, que sempre i en tot lloc vos donem gràcies, perquè Jesús, el Senyor, el Rei de la glòria, el vencedor del pecat i de la mort, ha pujat avui d'una manera admirable a les altures del cel. El mediador entre Déu i els homes, el jutge dels vius i dels morts, el Senyor de l'univers, no ha pujat al cel per apartar-se de la nostra baixesa, sinó perquè nosaltres, els seus membres, tinguérem confiança de seguir on ens ha precedit el nostre cap i pastor. Per això, ple de la gran alegria de la Pasqua, d'un cap a l'altre de la terra tot el món exulta, i també els àngels i els arcàngels i tots els cors celestials canten l'himne de la vostra glòria, dient: Sant, Sant, Sant és el Senyor, Déu de l'univers. El cel i la terra són plens de la vostra glòria. Hosana a dalt del cel. Beneït el qui ve en el nom del Senyor. Hosana a dalt del cel. Sou realment sant, Senyor, font de tota santedat. Santifiqueu estes ofrenes, fent que davalli el vostre esperit com la rosada, perquè es convertisquen per a nosaltres en el cos i la sang de Jesucrist, nostre Senyor. Ell, en oferir-se lliurement a la passió, prengué el pa, i dient l'acció de gràcies el partí i el donà als seus deixebles, dient: Preneu i mengeu-ne tots, que açò és el meu cos entregat per vosaltres. Igualment, havent sopat, prengué el calce i novament donant-vos gràcies, el passà als seus deixebles, dient: Preneu i beveu-ne tots, que este és el calce de la meua sang, sang de l'aliança nova i eterna, escampada per vosaltres i per molts per a la remissió dels pecats. Feu açò, que és el meu memorial. Proclameu el misteri de la fe, anunciem la vostra mort, confessem la vostra resurrecció, esperem el vostre retorn, Senyor Jesús. Per això, Pare, fent el memorial de la mort i de la resurrecció del vostre Fill, vos oferim el pa de la vida i el calce de la salvació, i vos donem gràcies perquè ens heu fet dignes de servir-vos a la vostra presència. Vos supliquem humilment que l'Esperit Sant unisca en un sol cos els qui participem del cos i de la sang de Crist. Recordeu-vos, Senyor, de la vostra Església, estesa per tot el món i convocada ací en el dia sant en què Crist, assegut a la vostra dreta, ha constituït la seva Església sacrament universal de salvació. Feu-la perfecta en la caritat, juntament amb el Papa Francesc, amb el nostre bisbe Antoni i amb tots els pastors del vostre poble. Recordeu-vos també dels nostres germans que moriren en l'esperança de la resurrecció i de tots els difunts que descansen en el si de la vostra misericòrdia. Admeteu-los a contemplar la llum de la vostra mirada.
Vos preguem, Pare, que tingueu pietat de tots nosaltres i feu que amb la Verge Maria, Mare de Déu, auxili dels cristians, amb Sant Josep, el seu espòs, els apòstols i tots els que han viscut en la vostra amistat, tinguem part en la vida eterna i puguem lloar-vos i glorificar-vos per Jesucrist, el vostre Fill. Per ell, amb ell i en ell, vos Déu Pare omnipotent, en la unitat de l'Esperit Sant, rebeu tot honor i tota glòria pels segles dels segles. Amén. Germans, en Crist ressuscitat, tots som fills de Déu. Plens de l'esperit que hem rebut en el baptisme i la confirmació, podem dir-li a Déu Pare. Diem amb confiança: Pare nostre que esteu en el cel, siga santificat el vostre nom. Vinga a nosaltres el vostre regne. Faça's la vostra voluntat, així a la terra com es fa en el cel. El nostre pa de cada dia, doneu-nos, Senyor, el dia d'avui, i perdoneu les nostres culpes, així com nosaltres perdonem els nostres deudors. I no permeteu que nosaltres caiguem a la tentació, ens allibereu-nos de qualsevol mal. Allibereu-nos, Senyor, de tots els mals, feu que hi hagi pau als nostres dies, i per la vostra misericòrdia guardeu-nos de pecat i de qualsevol pertorbació, mentre esperem l'acompliment de la nostra esperança, la manifestació de Jesucrist, el nostre Salvador. Perquè són vostres per sempre el regne, el poder i la glòria. Senyor nostre Jesucrist, que diguéreu als apòstols: vos deixe la pau, vos done la meua pau. No mireu els nostres pecats, sinó la fe de la vostra Església, i doneu-li, segons la vostra voluntat, la pau i la unitat que vos demanareu, vos que viviu i regneu pels segles dels segles. Amén. Que la pau de Crist ressuscitat siga sempre amb tots vosaltres. I amb el vostre esperit. Germans, complint les mesures de seguretat, doneu-vos fraternalment la pau. Anyell de Déu, que lleveu el pecat del món, tingueu pietat de nosaltres. Anyell de Déu, que lleveu el pecat del món, tingueu pietat de nosaltres. Anyell de Déu, que lleveu el pecat del món, doneu-nos la pau. Mireu l'anyell de Déu, mireu el que lleva el pecat del món. Feliços els convidats a la seua taula. Senyor, no sóc digne de que entreu a ma casa. Digueu-ho només de paraula i serà salva la meua ànima.
vostre cor al seu amor. L'esperit del Senyor vindrà a vosaltres. No tingueu por d'obrir de bat a bat el vostre cor al seu amor. Ell enfortirà tota feblesa, us dirà com heu de pregar, posaran els vostres llavis paraules de bondat. Ell canviarà tota tristesa pel gran goig de la fraternitat. Vostres cors obriu joiosos a la llibertat. L'esperit del Senyor vindrà a vosaltres. No tingueu por d'obrir de bat a bat el vostre cor al seu amor. L'esperit del Senyor vindrà a vosaltres. No tingueu por d'obrir de bat a bat el vostre cor al seu amor. Preguem. Déu omnipotent i etern, vos, mentre encara estem a la terra, ens permeteu aconseguir les coses del cel. Feu que el desig de la nostra fe cristiana ens porte cap allà on està amb vos un que és home com nosaltres, Jesucrist, Senyor nostre, que viu i regna pels segles dels segles. Amén. Avui, dia de l'Ascensió, donem un pas molt important en la Pasqua que arriba cap a la seva plenitud. Esta és la setmana per a invocar a l'Esperit Sant, per a que ell vinga sobre cada un de nosaltres i sobre l'Església i el món sencer i tota la humanitat, i sobretot per a que ell ens faça testimonis autèntics de Jesucrist. Avui també és el dia dels mitjans de comunicació social. Demanem-li al Senyor per a que complisquen la seva finalitat amb honradesa i amb transparència, per a que aquest servici tan important que presten en la societat el puguen fer a la llum de la veritat. I acabem la celebració rebent la benedicció. El Senyor siga amb vosaltres. I amb el vostre esperit. Que us beneïsca Déu Totpoderós, Pare, Fill i Esperit Sant. Amén. Felicitem a la Mare de Déu en este dia, que també se celebra la festa de Maria Auxiliadora, cantant-li el Regina Celi. Regina Celi, declare, Alleluia, qui aquem meruisti portare, Alleluia, resurrexi, sicut dixi, Alleluia, ora pro nobis Deum, Alleluia.
germans, aneu-vos-en en pau. Donem gràcies a Déu. Jesús és viu, és Senyor, per sempre ha vençut a la mort. La joia brolla en els cors, hem d'anunciar-ho arreu. Ja no hi ha lloc a la por, segurs perquè Crist és present, que el somni del regne nou avui es fa realitat. Som testimonis de resurrecció, els ulls la veu, els gestos